Ara és explicant un altre punt que van agafar els republicans és aquesta masia. Veu que hi ha una masia entre les dues arbres, una masia de pedra. Perdona, que és un dubte que es repeteix molt. Estàs dient que per allà hi havia una masia republicana. No, allò era franquista. La masia aquella era franquista. El dubte que es planteja, explica, perquè no l'he vist, el fet que mirant cap allà estigui tan fortificat cap a l'oest, que realment estava... Això